En aquest solar del polígon de les Hortes de Mataró, un empresari local hi vol construir un macroprostíbul de 50 habitacions. La idea no ha agradat gaire a l'Ajuntament de la ciutat, que ja fa temps que buscava fórmules per evitar-ho perquè la llei no prohibeix la instal·lació de prostíbuls a la ciutat. Tirant d'enginy, el consistori maresmenc ha presentat avui mateix el que podria ser la solució als seus problemes. Es tracta d'una nova ordenança municipal i un nou pla urbanístic que regula la construcció d'aquest tipus de locals. Tu no pots obrir un local públic on s'exerceix la prostitució només per exercir serveis de naturalesa sexual. No pots fer-ho. Ho has de fer sempre vinculat a una activitat principal. I aquesta activitat principal és o un bar musical o una sala de festes amb espectacle. La nova normativa, que entrarà en vigor el 2011, inclou, entre d'altres condicionants, que per obrir un nou prostíbul aquest haurà d'estar a menys de 250 metres d'algun altre ja existent. A més, la superfície destinada a les habitacions estarà condicionada a la superfície del bar o la sala de festes que tingui el prostíbul i aquestes hauran de tenir ventilació natural. La sala de festes té 2.000 persones d'aforament que poden anar allà a ballar o prendre copes, doncs estaríem parlant d'una superfície màxima d'annexos, és a dir, d'habitacions de 500, que són 17 habitacions. És a dir, tots aquests elements que us he comentat que limiten l'aparcament, la ventilació natural, els metres per habitació, fa que finalment amb aquest tipus d'activitats principal i aquests metres, les habitacions que surten i els metres són aquests. Com han reconegut representants del consistori mataroní, l'ordenança vol dificultar, complicar i fer poc rendible l'obertura de nous locals. Només el futur dirà si l'estratègia ha estat l'adequada.